tarda. Us agraeixo a tots la vostra assistència en aquesta sessió d'avui amb el senyor Enric Miquel Puig. Crec que els que el coneixeu, els que llegiu algunes de les seves columnes, els que el veieu en alguna tertúlia, sabeu que és una persona que, a part de tocar-hi, s'explica bé. I amb les paraules justes, però és clar i entenedor. I toca el tema aquest d'avui, que ens afecta molt a totes les entitats del tercer sector i a tota la ciutadania en general, està clar. Bon migdia, bon profit a tothom. Gràcies a la Fundació Tarrés per organitzar aquest fòrum i per convidar-me a presentar el Miquel Puig. No sé si una presentació és un desgreuge, l'Antoni deia que és amic del Miquel Puig. Jo us he de confessar que fins fa 4 dies ens discutíem pels diaris i fèiem allò articles l'un contra l'altre. Ara el darrer que he fet no, el darrer que he fet el que l'he posat en valor. Però he de dir que darrerament he estat aprenent moltes coses del Miquel. En aquest tema precisament del qual ens parlarà avui, jo crec que tots dos hem fet una migració des de les nostres posicions. Jo era, anem a dir, holista, i ell era individualista, ontològicament parlant, i que avui en dia jo diria que tots dos som sistèmics, en els quals tenim clar que necessitem el conjunt dels elements, les estructures, les relacions, i que el rol que tenen les institucions a l'hora de regular determinats elements per garantir que el mercat funcioni relativament bé, són importantíssimes. I sense més, Miquel... Bona tarda a tothom. Moltes gràcies a la Fundació Pere Tarrés per convidar-me avui a parlar. El liberalisme té un enemic a batre, que és la tirania. El liberalisme és dir no necessitem els tirans. I el missatge que el mercat, el missatge nuclear del liberalisme, sobretot del liberalisme dels economistes, no? El missatge nuclear que el mercat s'autoregula és un missatge alliberador, perquè en aquell moment la contrapartida era necessitem un monarca absolut que ordeni la societat, perquè si no la societat és caòtica. La societat civil no necessita de la tirania. La denominació liberal ha estat usurpada per una doctrina que no és gens alliberadora, que el que diu és el mercat és omniscient. Tot el que faci el mercat està bé, tot el que no faci el mercat està malament. I aquest missatge és esclavitzador, perquè el que està dient és som esclaus del mercat. Mirin, aquesta anàlisi i aquestes idees són falses. Tots els països que són els millors països del món, els països més pròspers i més equitatius, són tots països que tenen sistemes polítics no compromesos amb el lliure mercat només, sinó sobretot compromesos amb els salaris decents. Són països que no permeten que la gent treballi per poc salari, on està prohibit. Com molt bé ha dit en Jordi Angusto, si nosaltres volem ser un país més equitatiu, hi ha dues grans maneres d'abordar el tema, no? Una és intentar l'equitat abans del mercat i l'altra és de corregir el que fa el mercat, no? La primera és dirigir el mercat i la segona és esmenar el que surt al mercat. L'evidència empírica diu que, aquí jo crec que el Jordi Angusto ha estat una mica massa radical, no? Que les primeres estratègies són eficaces, les segones estratègies són molt poc eficaces. I deixi'm que acabi amb un últim exemple. Mirin, les famoses Kellys, que alguns de vostès sabran el que són, que són les que limpien els hotels, no? Les Kellys són les que limpien els hotels. Les Kellys fan exactament la mateixa feina en un hotel petit català que en un hotel d'una gran cadena hotelera catalana que en un hotel a Suïssa. La feina és la mateixa. La productivitat és la mateixa.
perquè fan exactament el mateix. Però, en canvi, aquesta senyora, i dic senyora perquè no és senyor, són senyores, aquesta senyora, malgrat tenir exactament la mateixa productivitat, a Suïssa cobrarà 3 vegades més que en un hotel petit a Catalunya, i en un hotel petit a Catalunya cobrarà segurament un 50% més que en un hotel d'una gran cadena a Catalunya. Per la senzilla raó de que els convenis col·lectius són 3 convenis col·lectius diferents. I escoltin, la productivitat és la mateixa. Pagar poc a aquesta gent té 2 efectes dissolvents. Una, que és molt injust i que vivim en una ciutat molt injusta. I 2, que és dissolvent contra l'estat del benestar, perquè és impossible mantenir un estat del benestar quan tanta gent en la nostra societat cobra tan poc, perquè vol dir que hi ha molta gent que fa servir l'estat del benestar i no contribueix a pagar-lo. I per tant, per interès propi, nosaltres hem de dir no pot ser que hi hagi tanta gent que cobri tan poc. Gràcies.